S'hi ha concretat en aquesta reunió? Doncs de moment poca cosa en sabem perquè aquesta reunió encara dura, una reunió que ha començat a les 10 del matí, per tant ja fa més de 4 hores que dura. El que sí sabem és del que han parlat de les prioritats de gestió clínica i desenvolupament professional. Aquests són 2 punts del Pacte per la Sanitat que pretenen implantar unitats que potenciïn l'autogestió dels metges, la seva formació i també la seva flexibilitat. I en aquest sentit han parlat de la necessitat de crear un marc regulatori per permetre la mobilitat dels professionals. A partir d'aquí ha començat un torn obert de paraules en què qualsevol conseller hi està poguent dir la seva. De fet, encara dura, és una reunió sense ordre del dia, una reunió informal, la segona que es fa d'aquest tipus, la primera a Barcelona, a petició del conseller Boi Ruiz, i són tots els consellers de les comunitats autònomes de l'Estat, excepte els consellers de Cantàbria, d'Astúries, i tampoc hi és la nova consellera d'Andalusia. El seu partit, el PSOE, s'havia queixat que el Pacte per la Sanitat excloia les comunitats autònomes, i precisament amb aquesta reunió el Ministeri el que ha volgut és formalitzar la participació de les comunitats autònomes en aquest pacte.